bon dia. El meu nom és Fatou Embalo, visc al Cabistany i soc peixatera i treballo en Pla Escassany. Aquesta és la meva oficina. He vingut aquí un dia a passejar a Pla Escassany. He passat a la botiga, he saludat al dueño i jo li he demanat feina. I em diu, ¿estàs segur? Jo dic, sí que estic segur. Em diu, pues si puc començar demà, jo dic, tan fàcilment. Em diu que sí. No he fet d'aquesta feina mai de la vida. I així, mica en mica, he començat a descobrir la feina i mira, i m'agrada. Aquí estic portant una caixa d'anxoves. Aquesta és la meva parada de cada dia que fem a la venda. Aquest és Rollell i la rata, lluberna, aquesta és pop, aquesta és una cinta, aquesta és just, Quixum, pagell, el calamar negre i rap. Hola, bon dia. Hello, bon dia. Com anem? Bé. Què tenim avui? Roget, pagre, cargols, molles, Sí. sorells, Sí. i dos llistes. L'Olissa i un congre. Congre, també. Avui he vingut aquí amb en Joel, amb el port d'Alzerès, a carregar peix i després carregar el camió i portar a llançar. Allí agafem el peix i la portem al magatzem per vendre. 3,50 quilos. És el peix més complicat per treure la pell. Necessita una pinça i n'hem de treure la pell. Sense la pinça no ho podem fer, Aquí hi ha bon peix, Aquí la còpia, moltes gràcies. Que tinga bon dia. A mi m'agrada tot. M'agrada l'anxova d'aquesta, que m'agrada més, que la preparo amb vinagre. I la sardina l'agafo per fer una grillada. Després el rap. El rap és molt bo i li farem un suquet de rap. Aquesta sopeta, un plat de peix per Senegal, que es diu llassa i que m'ensenya la meva tia. He fet una marinada que n'hem de mesclar i barrejar tot i després ficar-la amb el peix. Que agafi el gust, el peix se diu pagell. I després la ceba tallada amb la juliana ficarem a la marinada d'aquesta, que he ficat el peix, que me queda una mica, i ficaré aquí perquè doni gust a la ceba. Això, una mica de llimona, perquè doni més gust. Hem de ficar una mica de pebre negre i una mica de sal. I ficaré una mica de vinagre i barrejarem tot. I després ficaré l'oli aquí a la paellera. Després que estigui molt calent, hi ficaré la ceba. I la fiquem tot, Ara la deixarem així, amb el plat. I ficarem l'arròs. Ja està cuinat l'arròs, Ficarem una mica de mostassa dintre de la paellera.
I ara n'hem de servir d'aquesta font de plat. Ficarem l'arròs aquí una mica. Ara ja està bé, l'arròs. Ara ficarem el pagell. Ara la salsa. Ara hem de posar la gamba cuita. Ja la tenem pelat i tot. Així farem una decoració. Ara que ja hem acabat, ara a menjar a llassa. I bon profit a tothom.